El jutge ha enviat a presó provisional l'autor de la pallissa que veureu en aquestes imatges. Es tracta d'un home de 58 anys que és agredit per un altre a l'entrada de casa seva. Ha passat a Serenal. Són imatges captades per la càmera de seguretat de l'edifici i que mostren la violència que va utilitzar l'agressor. Li va robar el rellotge, la cartera i el mòbil, tot valorat en 60 euros. Havia seguit a la víctima, l'havia marcat com a objectiu. Ara està acusat d'un delicte de robatori amb violència. Lo cogió detrás de él y con mucha naturalidad intentó quitarle el reloj y al resistirse pues se puso muy violento y lo agredió de forma violenta y dándole fuertes golpes y patadas hasta que lo dejó inconsciente.